Tretzena estació. Jesús es davallat de la creu dins els braços de la seva mare. Si la vida és obra de Déu, qualsevol acció o idea que vagi en contra la vida, que diminueixi la vida, que li faci perdre qualitat, no podrà trobar mai en Déu el seu fonament. I el dolor, en totes les seves formes, és un atemptat contra la vida. Tot allò que produeix dolor, sofriment, angoixa, que faci patir i mata l'il·lusió o les ganes de viure, ha de ser rebutjat, criticat, blasmat, almenys revisat a fons. Vengui d'on vengui. Pels fruits els coneixereu. La màxima expressió de dolor absurd és la tortura, invent dels homes, que en això es distingeixen dels animals, de les plantes, de les pedres. Esdevé el signe més evident d'allò a on mai s'ha de deixar conduir la humanitat. És l'horror. I, per tant, la màxima negació de qualsevol Déu que pugui trobar-se a la base de la justificació. Sols l'actitud de Jesús a Getsemaní ens mostra la comprenedora veritat, que no convé confondre amb qualsevol altra presa de posició ideològica. Només l'amor pot ser la justificació del martiri. Res que suposi mort i sofriment, en especial per l'innocent, no haurà de ser justificat. Lluitar eficaçment contra tota forma de patiment, de mort, de mal, podrà ser un bon punt de referència a l'hora de situar les nostres especificitats. Vos adorem, o Crist, i vos beneïm, perquè la vostra santa creu redimireu el món. Thank you.
14a estació. Jesús és posat en el sepulcre. El misteri de la vida de Jesús és la creu. Una mort total, absurda i violenta. Per un home dolç, poeta, enamorat de la bellesa i de l'amor. I per això, home per als altres. Denunciador de l'injustícia. Profeta d'un regne sense dolor. Incòmodo per a molts, per a massa molts. I, malgrat tot, el premi de la vida de Jesús és la mort. Fracàs als ulls de quasi tots. Però Jesús és capaç de morir cridant Abba. Instant suprem d'angoixa suprema en què ell sap deixar la darrera paraula a l'amor. Que no acaba d'entendre, però en el qual creu sense límits. I no li va malament. L'herba no arriba a créixer sobre la tomba de Jesús. L'amor dona la seva resposta. La resurrecció. El triomf de Jesús, Déu en nosaltres, és la resurrecció que nosaltres esperam compartir si ens deixam enamorar per ell. Vos adoram, o Crist, i vos beneïm. Anirem ara a començar la processó del divendres sant. L'ordre d'avui vespre obrirà la processó la cofreria de Mare Déu de Montesión. Seguirà la cofreria de la Verge del Carme. Després, la cofreria del Sagrat Cor. Seguit de la cofreria de Sant Felip Neri de Porreres. Després, la cofreria del Santa Fas, els Apòstols i la cofreria de Dolorosa.